Paisatge és una pintura a l'oli de 46,3 centímetres d'alçada i 55,4 centímetres d'amplada. Està enmarcada. L'autor signa i data el quadre a la part inferior dreta. Carbonell, 1926. Es tracta d'una obra que mostra un paisatge natural de tons verds i blaus, característic de l'entorn rural de Sitges als anys 20 del segle passat. Els arbres es representen amb els mateixos traç i volum robust que es troben al paisatge de Sunyer de la zona. En primer lloc, s'observen 6 arbres de tronc gruixut i sinuós. Aquests troncs s'enfilen de manera corbada, ocupant gairebé tota la verticalitat de la imatge. Es creuen entre ells de manera rítmica i dinàmica, accentuant la sensació de moviment. Les capçades o copes dels arbres estan plenes de fulles arrodonides i s'han pintat amb taques verdes d'intensitat mitjana, creant un efecte ornamental i força simplificat. Darrere els arbres, a segon pla, es desplega un paisatge de turons ondulats, suaus i verds. El color blau clar del cel es barreja amb la línia de l'horitzó i els turons, cosa que dona profunditat a l'obra. Al centre, entre les branques, destaca una casa blanca, petita, envoltada de vegetació. Algunes altres edificacions més allunyades es perceben com a petites taques ataronjades i blavoses. No hi ha persones ni animals. La natura, amb arbres i turons, és la protagonista absoluta. La sensació general és de calma i equilibri, en una atmosfera mediterrània idealitzada. L'efecte general és una mirada filtrada en el bosc. Els arbres del davant enmarquen i fragmenten la visió, com si l'artista es fes contemplar el paisatge tot buscant una escletxa entre els troncs. L'estil de l'obra és propi del noucentisme, amb formes geomètriques, línies suaus i una paleta de verds, marrons i blaus. Als anys 20 i 30 del segle passat, Carbonell va experimentar un llenguatge pictòric que simplificava i ordenava la naturalesa amb volums clars i una geometria subtil. Aquesta pintura, del 1926, no busca la representació exacta i detallada del bosc, sinó una visió depurada i sintètica, quasi arquitectònica, de les formes vegetals, transformant els arbres en ritmes, corbes i masses de color. En el conjunt de la seva trajectòria, Carbonell representarà sovint el paisatge de Sitges i l'entorn del Garraf, amb una mirada que oscil·la entre la sensibilitat mediterrània i el rigor constructiu del noucentisme. Aquest oli reflecteix la seva voluntat d'integrar natura i estil, traduint l'espontaneïtat del bosc en una visió ordenada i equilibrada.